aquesta unitat estiguem parlant sobre qui governa en un país. Ja hem vist i repassant un poc d'història, sabeu que en distintes èpoques en el nostre país han governat, bé siguen els reis o bé sigui algun dictador, han governat ells soles tot el que té que veure amb el país, però ara veurem que, primer, és algo injust perquè ningú ha elegit a aquestes persones i, segon, que hi ha massa tasques que desenvolupar en un país per atendre a totes les persones i que una persona soles veurem que és molt difícil que pugui portar-les a terme. En aquest cas, quan l'inici de la democràcia en Espanya, el rei, en aquell moment Joan Carles I, decideix que el millor és deixar el poder en mans del poble, dels ciutadans, que és la base de la democràcia. I en aquest moment es divideix, anem a simplificar-ho molt, però es divideix en tres grans poders que són els que governen el país. Anem a veure'ls un a un, quines són les funcions i a què es dediquen i qui són els que integren els components de les persones que són els que estan dins de cada poder. Primer, el poder legislatiu. El poder legislatiu és un cos legislatiu que és un tipus d'assemblea on tenen el poder de crear i aprovar les lleis. Exactament igual que fem a classe quan fem les normes de classe, què és allò que està bé, què és allò que està mal, què podem fer i què no podem fer, no? Bé, això és molt simplificat el que fem en classe, però realment en la realitat passa això, que el poder legislatiu té la funció de crear aquestes normes per les quals la convivència en el país serà millor. Aquesta responsabilitat recau sobre les Corts Generals, és a dir, el poder legislatiu està en les Corts Generals, que al mateix temps se separen en dos cambres, el Congrés dels Diputats i el Senat. El Congrés dels Diputats és, mireu, així vos he col·locat la sala, vegeu que és un hemicicle, l'hemicicle és perquè és una semicircunferència i vegeu que així està la presidència del Congrés dels Diputats i així estan els components del Congrés dels Diputats. Aquestes persones són elegides mitjançant una votació que es fa cada 4 anys a nivell estatal, a nivell de tot el país, i per la qual s'elegeix el partit polític que un creu que pot fer-ho millor. En el moment en què un partit polític té un gran nombre de vots, el que passa és que obté més nombre de representants així en aquesta cambra. Per tant, a l'hora de decidir el votar una llei o l'elegir, per exemple, el president del govern, que és la funció del Congrés dels Diputats també, elegir el president del govern entre els seus membres, clar, el que té més nombre de persones així, de congressistes, té avantatge. Per tant, si tenim un partit polític que ha guanyat les eleccions i que té moltes més persones que la suma de la resta, tenim que és un partit polític del qual eixirà el president del govern, perquè una vegada voten amb alçada, evidentment ells votaran al seu candidat. En el Senat també passa el mateix. El Senat també és un grup de senadors, en aquest cas, que són elegits per a també dissenyar i aprovar les lleis. En aquestes pantalles apareixen i on ells deliberen si aquestes lleis són adequades o no per al moment del país o per les circumstàncies que puguen estar passant en aquest moment. Però bé, no ens estenguem més així i se n'anem al poder executiu. Com ja he dit, el poder legislatiu fa les lleis i el poder executiu té la missió de velar que aquestes lleis es complisquen. Com? El Congrés dels Diputats, que hem comentat abans, elegeix per majoria a una persona que serà el president del govern. Aquesta càmera elegeix el president del govern. I quan el president del govern ja pot manar, ens trobem amb el mateix problema que teníem en l'antiguitat. Una persona soles no pot manejar tots els assumptes que hi ha a un país i que afecten a milions de persones. Doncs bé, el president del govern el que fa és confiar en unes persones especialitzades en cada una d'aquestes franges. A aquestes persones se li anomena ministres i estan al càrrec dels ministeris, on treballen també moltes persones en cada un dels ministeris. Per exemple, el Ministeri de Defensa s'encarrega de la defensa del país.
evidentment, portarà l'exèrcit, no? Si hi ha que col·laborar en alguna missió humanitària o si hi ha que mobilitzar l'exèrcit per alguna acció que es puguen fer mal, no? Per exemple. El ministre de la Presidència i de les administracions territorials té la funció de ser una espècie de interlocutor, una persona que uneix els presidents de les comunitats autònomes, que sabeu que en Espanya tenim comunitats autònomes, de ser comunitats autònomes, i posar-los en contacte d'alguna manera amb la presidència del govern, no? Després tenim el ministre d'Educació, Cultura i Esport. Este és el nostre, el que s'encarrega ara mateix de fer que les lleis en matèria educativa es complisquen, també en matèria esportiva i a nivell de cultura, els museus, tot el que té a veure amb el patrimoni cultural del país, conservació de castells o de palaus, per exemple. El Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat també és molt important aquest ministeri. Ho són tots, però el Ministeri de Sanitat és el que s'encarrega dels hospitals. Totes les persones que treballen als hospitals, des dels metges fins als celadors, auxiliars, infermers, que els hospitals estiguen ben equipats, els servicis socials, és a dir, que totes les persones que necessiten ajudes a nivell de persones amb discapacitat o persones majors que tinguin dependència d'altres persones, i la igualtat. Sabeu que avui en dia estem lluitant molt per la igualtat entre les persones de distint sexe i aquest ministeri també s'encarrega de velar per això. El Ministeri de l'Interior és el ministeri que s'encarrega de la seguretat interna, no? És la policia. La policia està el seu ministeri, els seus jefes són el ministre de l'Interior, i és el que un poquet coordina la tasca entre els diferents cossos de policia que hi ha a Espanya. Sabeu que tenim policia nacional, autonòmica, local, guàrdia civil. Encara que la Guàrdia Civil troba que és un estament que, encara que va coordinat per el Ministeri de l'Interior, però té un altre sistema. El Ministeri d'Economia, Indústria i Competitivitat. El Ministeri d'Economia, evidentment, s'encarrega de velar de l'economia, tot el que té a veure amb els diners que entren i ixen de la vidriola del govern. I quan parlem d'indústria, parlem de les empreses, velar que n'hi hagi moltes empreses, que aporten molts impostos, molta riquesa a la vidriola del govern, i també evitar que hi hagi una competència deslleial entre empreses que treballen en una mateixa cosa, que no siguin justos a l'hora de comerciar amb els seus productes. Ministeri d'Assumptes Exteriors i de Cooperació. El Ministeri d'Assumptes Exteriors s'encarrega, el president de França no crida directament al president espanyol, si no és una cosa que siga molt extraordinària, sinó que són els ministeris d'Assumptes Exteriors els que s'encarreguen. El Ministeri de França d'Assumptes Exteriors i el Ministeri d'Espanya d'Assumptes Exteriors són els que cooperen, els que si necessiten alguna cosa, d'alguna persona que busquen en aquell país, en fi, moltes coses, o persones que estan estudiant o viatjant en l'altre país, sempre tenen aquest ministeri com a contacte per si necessiten qualsevol cosa del nostre govern. Ministeri d'Hisenda i Funció Pública, és a dir, aquest ministeri és el que s'encarrega de recollir els impostos i aquesta part del salari de les persones que treballem i que serveix per al bé comú. Sembla que sempre que parlem d'Hisenda estem parlant d'algo mal, i si no fora per Hisenda i els impostos que arrepleguem de tots, no tindríem hospitals, no tindríem mestres, no tindríem col·legis, no tindríem metges, sinó que només ho podrien tindre aquelles persones que s'ho pogueren pagar, i això no seria una democràcia. El Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació i Medi Ambient. Aquest és també un ministeri que s'encarrega de que, per exemple, tot allò que ve de l'agricultura i de la pesca, tots aquests aliments, passen una sèrie de controls per als quals s'eviten el que hi hagi, per exemple, malalties o enfermetats, que estigui tot ben controlat, l'alimentació i el medi ambient. Sempre cuidar el medi ambient, perquè el que un país prospere no vol dir que sigui a costa de destruir el medi ambient. Tot el tema de reciclatge i tot això també ve coordinat per el Ministeri de Medi Ambient. El Ministeri de Foment, quan fa falta una carretera, fa falta una via de tren, un tramo de via de tren, quan fa falta un port, un aeroport,
és el Ministeri, o inclús els fanals que posen a les carreteres. És el Ministeri del Foment el que demana diners al Ministeri d'Hisenda per realitzar unes obres que van en benefici dels ciutadans d'una determinada zona que pues, en un moment determinat la carretera no és bona, pues ara l'arreglen o la fan millor per a que tots puguen viatjar en la major comoditat i seguretat. El Ministeri d'Empleo i de Seguretat Social. Bé, sabeu que quan una persona deixa de treballar diuen que està en el paro, no? Es diu així, però exactament el que vol dir el paro és que amb els diners que les persones que treballen paguen els seus impostos, també es garanteix que les persones que deixen de treballar durant un període d'uns 2 anys estan cobrant uns diners sense treballar per a poder mantindre les seues famílies i al mateix temps buscar feina. No perdre aquest temps i aquests recursos per a buscar feina i és com una espècie de salvavides, de colxó, que el govern garanteix a aquestes persones que han estat treballant durant un temps per a que puguen, pues, ja ho dic, respirar un poquet, no? I trobar feina. Tot això, la Seguretat Social igual, s'encarrega, pues, evidentment, de replegar aquests diners per a els gastos que puguen ser de sanitat. Bé. Després ens queda el Ministeri d'Energia i Turisme. Sabeu que utilitzem moltíssima energia i ja no només a les cases, sinó també a les empreses, i el Ministeri d'Energia s'encarrega de que, evidentment, tinguem plantes de fabricació d'energia, com energia hidràulica, energia solar, eòlica, inclús nuclear, i això per a abastir a tots els milions de persones i totes les milers d'empreses que hi ha al país. Al igual que el turisme. Regular el tema del turisme també és molt important. Per què? Pues perquè Espanya és un país que ve molt de turista. L'any passat, si no recorde mal, les últimes dades són 80 milions de turistes. Això és el doble de la població del nostre país. I, per tant, aquest ministeri té moltíssima feina perquè tot estiga correcte, perquè les persones vinguen i disfruten i, al mateix temps, beneficien a l'economia del país. I després està el Ministeri de Justícia. El Ministeri de Justícia no n'hi ha que confondre-lo amb el Poder Judicial. El Ministeri de Justícia té la funció de ser el nexe d'unió entre el poder legislatiu i el poder judicial, és a dir, entre els qui fan les lleis i entre els qui fan que se complisquen. Aleshores, el Ministeri de Justícia també s'encarrega de tot el que té a veure amb les infraestructures, els jutjats, que les persones no tinguin que desplaçar-nos molts quilòmetres per anar a un jutjat. Ja tenim el poder executiu, i el legislatiu i l'executiu, tenim el poder judicial, que és el que vos he dit que no el confundiu, per això he deixat el Ministeri de Justícia per al final amb el Ministeri de Justícia. El poder judicial són exactament les persones que treballen, entre altres coses, en el Ministeri de Justícia. Són els jutges i els magistrats. Estan formats per jutges i magistrats. Què passa? Que ells tenen la capacitat i poden sancionar i castigar aquelles persones que han incomplit les lleis que ha fet el poder legislatiu. És a dir, una persona roba un vehicle i aquestes persones, que són els jutges i magistrats, els magistrats són un poquet més que els jutges, un magistrat és el jutge i el que passa és que una vegada eres jutge pots ascendir a magistrat mitjançant una promoció, uns exàmens o un temps determinat treballant com a jutge. Bé, quan una persona, per exemple, roba un cotxe, el que està fent és infringir la llei, perquè el poder legislatiu el que ha fet és dir que una persona no pot robar un cotxe, no? Així ho dic molt simplificadament. Clar, si a aquesta persona, anem a dir, el Ministeri de l'Interior, la policia, l'agafa, primer n'hi haurà que demostrar que aquesta persona és la que ha robat el cotxe. Per això els jutges tindran que dir si realment aquesta persona ha sigut, amb les proves que li aporten els abogats, si no ha sigut, i si ha sigut, si es demostra que finalment ha sigut, són ells els que tenen la capacitat per a posar-li una sanció. Depèn del que robes, evidentment, tindràs una sanció o una altra. No és el mateix robar una poma que robar, per exemple, una joieria amb milions d'euros. I d'això s'encarreguen els jutges i els magistrats. Ells s'encarreguen d'impartir la justícia, de que el castig siga adequat a